Hola, què tal? Benvinguts de nou al Parlem amb l'alcalde, aquest espai de Televisió Costa Brava on fem un repàs per l'actualitat dels municipis del Baix Empordà i ho fem de la mà dels seus alcaldes. Avui parlarem de Castell-Platja d'Aro i S'Agaró i, per tant, qui ens acompanya és Maurici Jiménez. Gràcies per acompanyar-nos un cop més. Gràcies a vosaltres. Aquest diumenge és 14 de febrer, llavors són les eleccions al Parlament de Catalunya, així que, alcalde, si li sembla, comencem parlant per aquí, perquè aquest any, amb la situació de pandèmia, des dels ajuntaments us ha tocat adaptar-vos, s'han instal·lat, hi ha nous llocs de votació i els espais que ja coneixíem s'han tingut també que habilitar. Com seran aquestes votacions aquest any? Sí, de fet, el 20 i de moment el 21 també està sent així, és una adaptació contínua i en el marc electoral, doncs bé, cal dir que la Generalitat ens va traslladar un reglament molt clar de com havien de ser aquests espais electorals, com els havien de convertir en espais segurs. Tenim, òbviament, la pràctica feta al llarg d'aquests darrers mesos de convertir espais esportius, culturals, en espais on la gent hi pogués fer activitat quan era permesa. I en aquest cas, per garantir la màxima seguretat dels veïns que s'apropin tant a Castell d'Aro com a Platja d'Aro i S'Agaró, el que hem fet primer de tot és multiplicar per 2 el volum dels espais on normalment es fan aquestes votacions. En el cas de Platja d'Aro es continuen fent en el marc del Palau d'Esports, però normalment agafant mitja pista. Aquesta vegada tenim tota la pista completa. Això significa que el conjunt de taules, amb una taula més que hi hem sumat, s'anirà repartint per tota la pista amb garanties de seguretat, més espaiós, i per tant entenem que compleix aquestes mesures de seguretat. El mateix passa en el marc de la sala polivalent de Castell d'Aro, que normalment també agafàvem mig equipament i aquest any l'agafem de forma sencera i, per tant, aquestes 2 meses, que continuen sent 2, estan molt més espaiades, amb més capacitat d'assumir no només més gent, sinó, òbviament, amb l'espai necessari per fer-ho amb garanties de seguretat. I, per últim, el cas més significatiu en tant que canvia és aquí a S'Agaró, en tant que normalment votàvem a les instal·lacions d'aquest equipament, on també es troba Televisió Costa Brava, i que aquest any les votacions es faran al que era l'antiga església de Sant Pol, que va ser cedida pel bisbat ara fa un any a l'Ajuntament, que estem reconvertint mica en mica cap a un espai social i per tant, per als veïns del nucli de S'Agaró, i que utilitzarem per fer aquestes votacions com a col·legi electoral. Amb 2 novetats. Primera, òbviament, un espai que és el doble de gros que la planta baixa d'aquest edifici, per tant tenim aquestes garanties de seguretat, i per un altre costat duplicant les meses. Normalment hi havia una mesa única a S'Agaró i aquesta vegada comptem amb 2. Això, òbviament, sumant a totes les mesures de seguretat, en tant que el rentat de mans, la garantia que totes les persones disposin d'EPI i que hi hagin els responsables sanitaris a cadascun dels equipaments, òbviament vull poder traslladar a la ciutadania que votar en el nostre municipi, i jo entenc que tota la resta de Catalunya, és segur i així ho hem treballat perquè pugui ser. Pel que fa als membres de les meses electorals, aquesta setmana passada vau fer públic que fèieu aquesta borsa per si hi havia algunes baixes poder-les cobrir. Com ha anat això? Bé, nosaltres el que fem és veritat que detectem de sortida una multiplicació o un augment molt significatiu del que són les al·legacions als membres de mesa, tant els que són els titulars com els que són els suplents. Normalment estàvem a l'entorn d'un 15 o un 20% d'al·legacions. A dia d'avui estàvem gairebé en el 48 o gairebé molt a prop del 50. I tot i que les al·legacions s'estan resolent, és a dir, la Junta Electoral fa la seva feina i, per tant, més o menys s'han acceptat el 90%, significa que aquestes que s'accepten ens obliguen a nosaltres a tornar a fer un altre sorteig i, per tant, tornar a comunicar a unes altres persones que els hi pertoca ser titulars o suplents. Això es va fent dia rere dia perquè les al·legacions són en continu, les respostes d'aquestes també, i per tant, ben bé fins a la constitució de mesa no sabrem si, òbviament, hi seran tots els membres. Sí que la Junta ens diu que el 95% dels membres de les meses han estat comunicats i, per tant, no ha d'haver-hi cap problema. Però sí que és veritat que una setmana enrere, que la situació potser estava més o menys controlada, nosaltres, i òbviament amb l'aval i amb la mirada del secretari de l'Ajuntament, vam decidir posar en marxa una bossa de voluntaris per poder-la cedir, si és que fos necessari, a la Junta Electoral de Zona perquè facin la funció que creguin. Òbviament nosaltres sabem que aquesta bossa de voluntaris no queda recollida per la LOREC, per la Llei Orgànica de Règim Electoral, i per tant significa que nosaltres no podem imposar a aquesta gent ni anar a les meses ni demanar que així sigui, però en tot cas activem una bossa municipal que traslladem a la Junta Electoral i la Junta determina si en vol fer ús o no. En tot cas, recordem que la LOREC com a tal, com a Llei Orgànica de Règim Electoral,
determina que si falta gent, doncs els suplents d'unes meses podrien anar de titulars a les altres, o que les persones que s'apropessin al punt de votació podrien fins i tot ser cridades a formar part d'aquesta mesa, i per tant la Junta té prou eines per garantir aquesta votació, recordant que in extremis la votació es podria allargar fins al dimarts si és que les meses no es poguessin constituir. Tot i així toco fusta i crec que tindrem meses a Castell, Platja d'Aro i S'Agaró i podrem votar normalment. Segur que sí. Ara parlàvem de totes les adaptacions que heu tingut que fer tant per les eleccions com tot el que portem de 2021 i de 2020, tornant doncs al cas del coronavirus. Com està ara mateix la situació al municipi? La veritat és que estem satisfets en un moment actual. Òbviament, quan passem de les vacances de Nadal, tenim uns índexs de creixement molt similars als de la resta de Catalunya. Cal dir que no hem passat en cap moment d'un repunt dels 500-600, que ja és una dada prou extrema, però a dia d'avui estem per sota dels 200, amb un risc de contagi que està per sota d'1, i per tant significa que aquesta reproducció va a la baixa i no va a l'alça. I òbviament veurem al llarg d'aquesta setmana, amb aquest confinament que s'ha obert de municipal a comarcal, doncs si realment això té una influència positiva o negativa amb aquestes dades. Nosaltres podem dir, no només a dia d'avui, sinó al llarg de tota aquesta pandèmia, que ara gairebé farà un any que estem patint tots plegats, que el municipi de Castell, Platja d'Aro i S'Agaró no ha tingut en cap moment una situació greu, diguéssim, de brot. Han tingut casos, com òbviament, malauradament a tots els municipis, però han sigut casos que s'han pogut controlar, que a l'UCI algun d'ells han arribat, però cap ha sigut o cap ha arribat a ser crític, i per tant, d'alguna manera, pel que sabem, òbviament hi ha veïns que han patit més i veïns que han patit menys, però que per sort hem de poder dir que en el marc general, i veiem malauradament les causes que ha creat el Covid a tot l'Estat, doncs podem dir que com a municipi hem sortit encara mig ben parats. Pel que fa a la vacunació, les residències de Platja d'Aro ja han rebut també la segona dosi, oi? Correcte, han rebut la segona dosis i per tant podem tenir la garantia que aquesta vacunació està feta i en tot cas falta veure quina és la resposta a aquesta vacunació. També avui ens han comunicat que el que seria la vacuna AstraZeneca es comença a posar en el que serien els següents col·lectius determinats per sanitat, per d'alguna manera fer aquesta vacunació dels col·lectius per sota de 55 anys. Parlem de col·lectius més vinculats amb àrees mèdiques, però no és d'atenció directa, que aquests ja estan vacunats, sinó de gestió indirecta. Parlem també de col·lectius farmacèutics o de cossos de seguretat, entre ells, per exemple, la nostra policia local. Per tant, entenem que s'està anant a un ritme de vacunació que a tots ens agradaria, i estic d'acord que anés més ràpid, però pel calendari que ens posen sobre la taula encara veiem un compromís ferm i les dades així de moment ens ho confirmen, que puguem arribar al juny amb un 70% de vacunació. I per tant intentar encara una temporada d'estiu, no en plena normalitat perquè serà molt, molt difícil, però si més no amb més garanties de la que vam encarar l'any 2020. Ara fa uns moments ens parlaves d'aquest canvi del confinament municipal al confinament comarcal. Platja d'Aro, com ha viscut el confinament municipal? Ha sigut un confinament molt dur i l'està siguent, perquè sí que és veritat que hem fet un pas endavant al llarg d'aquesta darrera setmana, com bé comentaves, amb aquest pas del confinament municipal al confinament comarcal, i això, òbviament, en municipis amb una relació tan entrelligada com els de la Vall d'Aro, incloent fins i tot Calonge o fins i tot Palamós, doncs es feia difícil d'entendre que en un espai territorial de 50-70.000 habitants no ens poguéssim moure del nostre municipi i en canvi una Barcelona ciutat amb 1.500.000 persones poguessin estar amb lliure mobilitat. S'ha fet de molt difícil entendre, sobretot, òbviament, per als sectors econòmics. I a dia d'avui és molt difícil entendre que s'hagi obert en un entorn comarcal, però en canvi els nostres comerços no puguin obrir caps de setmana. És complicat. Cal dir que després d'una campanya de Nadal que no podem dir que ha estat dolenta, crec que per bo Platja d'Aro ja ha pogut ser-hi, no tot el bé que ens agradaria, però hem fet una campanya, els comerços han pogut fer venda, no de la forma més lluent possible, però sí que hi ha hagut una campanya. Però és veritat que cal recordar que el gener i febrer són moments molt importants, no només perquè encarem la sortida de Nadal, que sempre queda una cua, diguéssim, de compra-venta, sinó també, òbviament, per la vinculació amb les rebaixes amb el nostre petit i mitjà comerç. I aquesta temporada la rebaixa ha quedat desapareguda. Sobretot, i cal recordar-ho, sempre ho faig, que el nostre municipi té una dimensió que està adaptat no per als nostres 11.000 habitants, tenim 3.000 activitats econòmiques, de les 1.400 són activitats de serveis i comercials i, òbviament, 1.400 activitats per 11.000 persones és impossible que puguin viure només amb allò que és el consum intern.
Per tant, necessitàvem, com ja vam reclamar en el seu moment, aquest confinament molt més obert, amb una mirada molt més ampla. Nosaltres inicialment parlàvem d'aquest concepte Vall d'Aro ampliat, però òbviament el comarcal ens va millor, però encara a dia d'avui hem de reclamar que els nostres comerços tinguin la possibilitat de vendre i d'obrir en cap de setmana, perquè és quan aquesta mobilitat ens pot ajudar a recuperar, diguéssim, allò que no és la venda, diguéssim, de territori, que és la venda, diguéssim, comarcal. Pel que fa a subvencions, aquest mes de febrer s'han obert les convocatòries de les subvencions Aro Impulsa per aquest any 2020. En què consisteixen exactament, qui pot accedir i com ho poden fer per sol·licitar-les? Bé, aquestes subvencions cal dir que són unes subvencions que fem de forma anual, ja existien l'any 2020, i són unes subvencions que van sobretot enfocades, per un costat, a la contractació de personal, que vingui de la bossa d'atur, i per tant es tracta de posar eines als nostres empresaris perquè puguin contractar gent que vingui de l'atur. Per un altre costat tenim una bossa de subvencions molt més lligada amb l'actualització des d'un punt de vista de la imatge i de la millora de l'establiment, i això pot fer referència a un canvi de rètol, a un canvi de pintura, a una modernització del que seria la part més visual dels nostres comerços o establiments, i és amb aquestes línies amb les que es treballa fora del marc Covid, per entendre, perquè cal recordar que en el marc del 2020 vam activar unes subvencions molt específiques per adaptació dels nostres establiments comercials a Covid, amb subvencions precisament perquè aquests establiments poguessin fer compra d'EPIs i adaptar-se a la situació, que no descartem haver-les de reactivar si malauradament la situació actual perdurés en el temps. Nosaltres estem fent un seguiment molt de prop amb el sector i amb les associacions d'empresaris locals com per veure quina és la projecció que podem llançar en els propers mesos i veure si hem de tornar a reactivar mesures que vam haver d'activar d'urgència al maig de l'any passat, després del tancament i del confinament del primer estat d'alarma, i per tant hem d'estar molt amatents per veure si hem de reactivar bosses molt específiques de bonificacions, de compensacions o de subvencions en el marc del Covid d'aquest 2021, que això encara no està publicat. Entrant en tema urbanístic, les obres de canalització de l'Avinguda Castell d'Aro avancen a bon ritme? Doncs sí, la veritat és que òbviament la situació actual ens porta a tenir una visió negativa del nostre dia a dia, però hi ha coses que avancen més ràpid, donada també la situació actual. Les obres de canalització, en aquest cas de l'Avinguda Castell d'Aro, cal recordar que nosaltres teníem previst haver-les de parar durant 15 dies per als carnavals, s'havia de tapar, s'havia de garantir que no només les colles, sinó els visitants que s'apropessin a nosaltres al llarg d'aquesta setmana poguessin venir amb garanties de seguretat, i per tant fèiem una parada en aquestes obres de 15 dies que a dia d'avui no hem hagut de fer. Per tant, les obres van una miqueta més ràpid de calendari. Això va bé perquè, òbviament, si podem acabar abans de la data prevista del juny, doncs millor per poder tenir una temporada una miqueta més llarga per darrere. Les obres de canalització estan funcionant. És important veure quins han estat els resultats, per exemple, d'entorns com Doctor Fleming, on les obres ja estan fetes, hem tingut ja alguna ploguda important i hem pogut veure que aquestes obres han servit precisament per fer la tasca que d'alguna manera els enginyers van ser encarregats per poder fer, que era realment poder absorbir el màxim de ràpid possible la quantitat d'aigua que cau en els nostres carrers i, per tant, evitar aquelles inundacions històriques que havia patit el nucli de Platja d'Aro. Està funcionant de forma, jo crec que notable. Sí que és veritat que encara hi ha filtració, diguéssim, del que és fanals cap a l'àmbit de les galeries o l'àmbit de l'aparcament de plaça d'Europa, però precisament cal recordar que l'obra de canalització d'Avinguda Castell d'Aro el que ha d'evitar és que aquestes aigües que baixen de fanals segueixin cap a sud i quedin recollides. Per tant, esperem que una vegada acabades aquestes obres, doncs, òbviament, veiem una passa més cap a la garantia d'unes infraestructures que necessitem de forma important. Per altra banda, també parlant d'obres, aquesta setmana, o fa pocs dies, la Generalitat va cedir la C253 als ajuntaments, a l'Ajuntament de Calonge, per fet que ajunti Platja d'Aro i Calonge a través d'una via verda, fet que també permetrà un millor accés a les platges, un millor accés també als municipis per la gent que està als campis que estan entremig. També notícia positiva, no? Sí, cal recordar que aquest és un projecte que abandera l'àrea d'urbanisme com a tal i la regidora i tinenta d'alcalde, la Montse Rovira, la tenim precisament a la Diputació amb el treball diari de seguiment del que és tota aquesta obra vinculada amb les vies verdes. I precisament és un projecte que el que vol és interconnectar municipis, en aquest cas Platja d'Aro amb Calonge Sant Antoni,
pensant en aquesta connexió, diguéssim, des d'un punt de vista de la gent que es mou en bicicleta i que cada vegada en tenim més, que des d'aquella mirada de turisme sostenible, responsable, que fugi de la temporada alta, doncs és un recurs, una infraestructura que serà molt important per poder allargar aquestes temporades i que, òbviament, ens ajuda a estar més a prop del municipi veí i a ells de nosaltres, que, òbviament, també és important. Per tant, realment això ara està en un procediment, doncs com bé has comentat, hi ha una sessió per part de la Generalitat de la Carretera. D'aquí poc, la pròpia Diputació, que és la que d'alguna manera encapçala aquest projecte, doncs traurà a concurs el que són les obres oportunes i nosaltres, des dels diferents ajuntaments, el que fem és aportacions econòmiques de la mà dels fons FEDER, que d'alguna manera ens van donar dels fons europeus per poder fer aquesta infraestructura, doncs per poder-la tirar endavant. En tot cas, és una infraestructura important. Cal recordar que això es relliga amb projectes que ja tenim pensat en poder anar creant mica en mica una anella on el col·lectiu, diguéssim, ciclista i, per tant, els esportistes que volen passar pel nostre municipi i fer-ho amb seguretat, doncs es trobin cada vegada amb un recorregut, diguéssim, més ferm i més segur, al cap i a la fi, i, per tant, aquest projecte forma part d'aquesta xarxa. Un altre projecte destacat és el d'ampliació de Parc dels Estanys. Com serà el Parc dels Estanys en uns anys i en quina fase es troba ara mateix? Bé, el Parc dels Estanys, cal recordar que és un projecte que jo crec que vam tenir la bona feina per part dels serveis tècnics, de que quan el vam presentar en els plans de foment del turisme de la Generalitat de l'any passat, doncs es va dotar amb el 50% dels fons per poder-lo tirar endavant. És un projecte que, a més, compta amb el recolzament de la Generalitat amb el Pla Únic d'Obres i Serveis i, per tant, al cap i a la fi, un projecte que està costant aproximadament uns 550.000 euros, doncs podem dir que gairebé 310.000 venen pagats per subvencions. Per tant, s'ha fet una molt bona feina tant en el plantejament tècnic des de l'àrea de turisme i des de l'àrea de serveis i sostenibilitat i des de l'àrea d'urbanisme i territori en tenir un espai que és el que és a dir, no inventem res de nou i ho fem de la mà, com sempre, del grup de Natura Externa, que és ampliar un espai natural, un espai d'observació ornitològic, un espai de conservació de la flora i de la fauna autòctona i, a més, donar-li un valor que té no només per als que hi vivim tot l'any, que recuperem un pulmó en el nostre interior, sinó que, a més, aquells visitants que s'apropen al nostre municipi doncs descobreixen un racó de casa nostra que no és gaire conegut i que amb aquest projecte guanyaran importància. El projecte, bàsicament, va generar una segona bassa, que serà una bassa temporal, que sobretot en temporada de pluges veurem com creix i, per tant, crearà més nidificació, i que, en canvi, quan arribi la temporada estival desapareixerà, perquè, òbviament, en el moment en què no hi ha pluja, la bassa temporal desapareix, però veurem que hi anida un altre tipus de fauna. A més, el que ens ajudarà és que si a dia d'avui els estanys hi podem passejar de nord a sud per tota la franja est, veurem que podrem passejar també d'est a oest per tota la franja nord. I, per tant, recuperem una part del traçat que d'alguna manera sempre havíem tingut ganes de poder fer passejant tots els que hi hem anat sovint, des poder travessar aquella petita riera amb una petita passera i acabar de fer la volta per dalt dels estanys, no només per poder observar aquesta bassa temporal, sinó perquè veurem allà hi ha la voluntat de continuar amb aquest espai escultòric, cultural, que també s'està convertint mica en mica a aquests estanys. Quan està previst més o menys que pugui veure la llum totes aquestes novetats? Bé, mira, avui tot just parlava amb la regidora, amb la Montse Rovira, i vèiem que segurament a nivell temporal és molt possible que en un mes ja acabi el termini del que és el concurs perquè les empreses se puguin presentar a fer l'execució i, per tant, significa que aproximadament en 2 mesos i mig podríem tenir el contracte per saber quina empresa ha de fer l'obra. I a partir d'aquí la intenció seria que abans de l'estiu veiéssim un primer moviment de terres, que és important, i després de l'estiu una segona actuació molt més vinculada amb l'acabament i, per tant, veure com se munta aquesta passera i com es va creant aquest recorregut per la franja nord. Jo penso que si tot va bé, al llarg de la propera tardor d'hivern, més òbviament tirat cap a l'hivern, veurem com aquest equipament es va consolidant i, per tant, ho celebrarem plegats. Per altra banda, el nou contracte del Servei de Recollida i Gestió d'Escombraries ja comença a donar els seus fruits i, de fet, aquesta setmana anunciàveu l'ampliació del servei de deixalleria mòbil, que, si no vaig errada, n'hi ha un punt nou a Castell d'Aro i 4 més a Platja d'Aro. Sí, cal recordar que tenim des de l'1 de gener la nova concessió, una concessió que ha guanyat l'empresa que fins ara també ho gestionava i, per tant, veurem que des d'un punt de vista de gestió l'empresa no ha variat i el personal tampoc, perquè òbviament el personal és el mateix, però veurem mica en mica
més o menys fins Sant Joan, que s'aniran incorporant millores. Dic Sant Joan perquè per contracte tot el que són les millores plantejades en el nou plec i per tant en el nou contracte s'han d'anar incorporant. Òbviament hi ha nous camions, hi ha noves bufadores elèctriques, hi ha nou material que òbviament en el moment de la signatura de contracte o de gener doncs, l'empresa ja ha fet la comanda i anirà arribant en els propers mesos amb un topall que és doncs, més o menys a finals de juny. Hem d'anar veient com això es va incorporant. Segurament hem pogut veure molts veïns a la via pública com alguns dels professionals que treballen a l'empresa de recollida de residus doncs estan anant amb unes bicicletes que porten les galledes incorporades darrere i per tant ja no es veuen caminant amb una galleda, sinó que tenen un objecte mòbil que els permet moure's entre punts de forma molt més ràpid i per tant actuar en un moment en què algun veí ens pot dir ha passat això, fer una actuació molt més immediata. També podem veure el tema de les minideixalleries, que d'aquí poc serà molt visible i de fet en el calendari doncs, veurem de seguida com apareixen aquests nous punts, com bé comentaves, tant a Castell d'Aro com sobretot també en l'àmbit de Platja d'Aro i de les urbanitzacions. I també sobretot anirem veient com va augmentant el personal. Cal recordar que el nou contracte incorpora 18 persones més. 18 persones més significa que, per exemple, algun veí de Castellaro ja m'ha dit ja no hi ha una única persona que escombra, ara veig que n'hi ha dues. Sí, aquest és un element de millora. Com anirem veient en el marc, diguéssim, de la resta de carrers i d'urbanitzacions que fins ara no tenien un servei òptim, com a tots ens hagués agradat, com és el cas de Mondaro, on teníem molta queixa, doncs com aniran apareixent mica en mica més professionals, però també més maquinària que faci el servei de forma molt més assídua. No? I això, òbviament, de forma progressiva ho anirem veient entre tots. Tornant enrere un moment al cas de coronavirus o a la situació actual, heu ampliat ara l'oficina d'atenció al ciutadà també per garantir que les mesures siguin més segures i que aquelles persones que s'acostin a l'oficina també es sentin més segures, oi? Sí, de fet, l'ampliació ha vingut després de la necessitat i després d'haver fet el canvi, i m'explico. En un moment en què hem tingut que adaptar, com qualsevol altre espai d'atenció al públic, doncs les mesures de protecció, ha fet falta més espai, ha fet falta que la gent, abans d'entrar a l'Ajuntament, passi per una sèrie de mesures de seguretat mínimes, però s'ha de prendre la temperatura i netejar mans. Si podem, intentem que el ciutadà demani hora prèvia o cita prèvia, perquè d'aquesta manera no causem cues i per tant puguem gestionar molt millor el que són el volum de gent que està a les oficines. I això provocava en alguns casos que tinguéssim cues a fora de l'Ajuntament. I això, òbviament, el que intentem traslladar sempre és que hi hagi una trucada als serveis, demanin hora i aquesta cua us puc assegurar que és evitable, o d'altra manera, si és que han d'anar a fer una gestió ràpida, doncs hem creat un servei d'espai d'espera a l'interior, doncs que d'alguna manera ha d'ajudar que, sobretot ara que estàvem en plena tardor hivern, doncs que poguéssim esperar el servei o l'atenció ciutadana en un marc, diguéssim, de que el clima no fos un problema, no? També hi ha una figura nova que ha aparegut amb el marc d'aquesta pandèmia, que és una persona que quan entres ara a l'edifici de l'Ajuntament, doncs, a part de fer aquestes tasques de prendre temperatura, doncs, porta una miqueta l'agenda del que són les unitats i, per tant, sabem perfectament que si una persona ha demanat hora a urbanisme i arriba, doncs ja sap, mira, sí, vostè té hora a les 9 i 10, ja pot pujar. O no, mira, vostè té les 10, queden 15 minuts, si us plau, vagis a fer un cafè, torni i pugi. És a dir, ajuda que el servei sigui molt més àgil i que, a més, el ciutadà només entra a l'Ajuntament sense ser atès, no? Que penso que és una bona posició. Entrant en tema cultural, aquest cap de setmana és Carnaval i en situació de normalitat aquest cap de setmana Platja d'Aro estaria ple de gom a gom. Ja només amb participants a la Gran Rua es superaven les 5.000 persones, però a més els visitants que venien a veure la Rua feien que Platja d'Aro estigués pleníssim de gent. No serà el cas, per al cas de les mesures i així, però tot i així manteniu l'esperit del Carnaval i proposeu 3 coses, si ens les pots explicar tu. Sí, els que som habituals a viure el Carnaval de forma gran, el cor ens fa mal des de fa ja diversos dies, no? Però sí que és veritat que no hi havia cap altra opció, així ho vam valorar amb la resta de municipis de la Vall d'Aro i per això en aquell moment va fer aquell comunicat conjunt de la mà de les colles perquè era racional que era impossible i inviable poder fer un Carnaval com a tots ens agradaria fer-lo. Sí que és veritat que això ho vam tenir clar des del principi, que no podia significar que el Carnaval desaparegués. És la nostra festa gran, ho tenim molt clar, gairebé molt més enllà de la nostra festa major, o gairebé és la nostra festa major. I per tant vam intentar, primer, que les colles sentissin que hi són
i això ho hem fet de la mà precisament de la Federació de Colles i de cadascuna d'elles doncs ens han traslladat material, fotografies de diferents anys, de diferents carnavals, de quan han sigut carnestoltes, i amb això el primer que hem fet és una exposició que han treballat des de l'àrea de turisme, des de cultura, la Jenny Sofré com a regidora està molt a sobre de tota aquesta programació, i la veritat el que s'ha buscat és portar el carnaval al carrer, encara que sigui de forma gràfica, i veurem que des de demà mateix, avui la brigada ja ho estava muntant, tenim una sèrie de plafons que ens recorden tant a S'Agaró, a Castell d'Aro i a Platja d'Aro, doncs com són els nostres carnavals, amb fotos de carnaval dels anys 80 cap aquí, amb fotos que ens han proporcionat les colles, amb un petit joc vinculat a una pàgina web que també recorda els diferents moments per als que ha passat el carnaval, i amb el que a través de fotografies i fent, òbviament, hashtag del Carnaval 21 podem aconseguir la xapa del Carnaval o podem entrar en alguna sèrie de concursos que al final es tracta d'intentar engrescar una miqueta la gent i posar en valor el que ha sigut fins a dia d'avui el Carnaval i guardant energies per al gran Carnaval que hem de tenir l'any que ve. Esperem doncs, que l'any que ve el Carnaval, si ja de per si era una gran festa, encara ho serà més. Segur que les colles, els ajuntaments i tots hi anirem amb més ganes. Així ho esperem tots. Tot i així esperem que passeu també un gran Carnaval aquest any dintre de les possibilitats. I tant. I amb això acabem el Parlem amb l'alcalde d'avui. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, de veritat. I a vostès una setmana més. Gràcies per seguir aquesta entrevista. Com sempre ens retrobem amb el Parlem amb l'alcalde la setmana vinent. Moltes gràcies.